Passarem al següent punt, que insisteixo que està molt interrelacionat, que és l'impuls a l'emprenedoria i als startups. I els hem diferenciat perquè volem donar una metodologia específica per cadascun d'aquests punts a l'hora de potenciar-los. Com hem desenvolupat en l'eix anterior, un dels grans actius de Catalunya és i ha estat la seva capacitat d'emprendre i d'innovar, que ha demostrat la seva població participant i liderant les revolucions tecnològiques de segles anteriors, sent avui, més que mai, l'única manera de crear treball i creixement sostingut. Una d'aquestes eines generadores d'innovació són les startups. Com hem anunciat en l'eix anterior, des de la Cambra arrencarem aquest programa Cat Innova amb aquest objectiu. Actualment, el país amb una innovació per càpita de capital risc més alt del món està situat en 475 euros per càpita. Dins de la Unió Europea, el rànquing el lidera Estònia, amb una inversió de 210 euros per càpita, davant dels 74,3 euros de Catalunya i els 23,4 d'Espanya. Els països que lideraran les pròximes dècades seran aquells que creïn mecanismes per estimular les idees i en el sector privat. Hem de convertir Catalunya en una fàbrica d'idees, tant per fabricar-les com per incorporar aquelles que vinguin de fora. En aquests pròxims anys hem d'assolir el repte que ens proposem ara i aquí de crear ecosistemes, normatives, espais, inversors, etc., que permetin que algunes de les pròximes grans idees surtin de Catalunya. Catalunya, un país d'innovació i emprenedoria, que ha d'apostar per l'economia del coneixement a través de la promoció d'un ecosistema de start-ups sòlid que doni sortida a tota la potencialitat creativa, innovadora i emprenedora del país. Hem de generar les condicions per fer que aquestes empreses tecnològiques, inversors i emprenedors de tot el món trobin a Barcelona i a Catalunya en general un dels ecosistemes emprenedors més atractius per instal·lar-s'hi. Un ecosistema suma talent propi i extern propiciat per l'excel·lència educativa, el foment de l'emprenedoria i la potenciació d'una indústria de capital risc, mix d'inversors privats, nacionals i internacionals i de catalitzadors públics. El capital risc és una guspira que ha d'encendre el foc i, per tant, la potenciació d'aquesta indústria de capital risc és una de les prioritats del programa, juntament amb el suport de la creació d'empreses emprenedores del creixement, start-ups creades a Catalunya que acabin transformant indústries a tot el món. Perquè l'únic risc que no podem assumir és el de no fer-ho. Volem posar la innovació, el talent i l'emprenedoria en el primer pla de la nostra visió i esforços.